és un concert molt especial per a nosaltres, ja que rendim homenatge al nostre amic i company Carlos Blázquez Bondia, que ens va deixar el juliol d'aquest any passat. La banda La Valenciana, Societat Musical del País Valencià a Barcelona, som una banda de música creada l'any 2016 a la ciutat de Barcelona. Els nostres integrants són majoritàriament valencians, però també tenim participació catalana de la resta de l'Estat i d'altres països. Des de la nostra fundació, el nostre director és en Vicent Coleto i el nostre subdirector és en Joan Miquel Ripoll. Hem realitzat concerts i actuacions principalment a la ciutat de Barcelona, però també a altres ciutats de Catalunya i el País Valencià. Destaquem la participació el 2019 en el 43 certamen de bandes de la Diputació de València que va tenir lloc al Palau de la Música de la ciutat, la participació en el 20è Festival de Bandes de la Federació Catalana de Societats Musicals a l'Auditori de Barcelona el novembre de 2021, el Festival Brass Surround a Torrent i el Festival Sonar a Barcelona, acompanyant el cantant El Niño de Elche el 2022. Recentment hem fet un intercanvi a l'agrupació musical del Tinyent el mes passat. Com hem dit abans, hem volgut englobar el concert en la memòria i el record d'en Carlos. Va ser un dels membres fundadors de la banda des del 2016, quan es va fer una convocatòria general a músics dispersos per Barcelona per fer una entrada de moros i cristians a la Vila de Gràcia. A més de músic, Carlos va desenvolupar la seva carrera professional com a bioinformàtic i estudiant de tesi al Centre de Recerca IRSI Caixa a Badalona. Donada la passió que senten aquests dos àmbits, volem que els beneficis que s'aconsegueixin d'aquest concert vagin destinats a l'associació Músicos por la Salud. Hem dividit aquest concert en dues parts. En la primera, ens centrarem en aquells trets més tangibles i palpables, els quals ens han permès conèixer a Carlos, mentre que en la segona ens transportarà a un terreny més emocional i d'estima cap a ell. La primera peça que interpretarem és l'Alqueria del riu Ebri, un pas doble de la compositora valenciana Àngela Gómez, un pas doble dedicat al seu poble, Guadasséquies, situat a la Vall d'Albaida, i guardonat amb el primer premi del concurs de composició de pas dobles per a dones compositores de la Coordinadora de Societats Musicals de València el 2023. Amb aquesta peça volem retre homenatge a les arrels valencianes d'en Carlos, concretament al poble de Benaguasil, d'on procedeix la seva família materna, i on va viure fins als 18 anys, quan va venir a Barcelona a estudiar. Per això, demanem la presència del director de la banda, Joan Miquel Ripoll.